En estos moments, la Unió Europea està treballant per a ficar en marxa la pròxima política agrícola común que s'implementarà en l'any 2023. De moment, els documents que ens estan arribant, tant de Brussel·les com del propi Ministeri d'Agricultura, perjudiquen clarament a lo que és l'agricultura mediterrània, ja que no la tenen en compte. Per una banda, se van endurir les normes per a que els agricultors puguen accedir a aquestes ajudes directes i, per una altra banda, la Unió Europea va també a reforçar totes les mesures mitjanambientals perquè se vol ficar en marxa el conegut com a Pacte Verd. Això, evidentment, va tindre conseqüències en l'agricultura valenciana, de tal forma que se poden perdre fins a 90 milions d'euros en tot el període, el que implicarà que moltes explotacions agrícoles de la Comunitat Valenciana perdran una gran competitivitat. Especialment hi ha dos sectors que van quedar gravament afectats, que van ser els sectors ramaders i el sector de l'arròs. Un sector de l'arròs que damunt està dins d'un parc natural i, per tant, demanem a les administracions autonòmica, nacional i comunitària que tinguin en compte la realitat de la Comunitat Valenciana i que no perjudiquen una vegada més als agricultors que estem treballant en el dia a dia.